Bé, a la seva intervenció, gràcies, la senyora Lorena Roldán ha parlat d'Artur Mas, del senyor Figueres, de Laura Borràs, Miquel Buch, Jordi Pujol, Ricard Calvo. Bé, exemples concrets ha posat vostè, no? Per tant, en l'anàlisi de les principals pràctiques corruptes, vostè ha posat exemples únic i exclusivament de càrrecs que són independentistes i que realment estan relacionats amb alguns casos de corrupció o, com a mínim, estan sent investigats per això. Però si analitzem les principals pràctiques corruptes, que són el finançament il·legal, el tràfic d'influències, la malversació i apropiació de cabdals públics, veurem també que hi ha partits de tots els colors implicats. Finançament il·legal de partits. Igual que podem pensar en els independentistes de la Gürtel i els sobres del Partit Popular, també podem parlar del cas Turisme, d'Unió Democràtica de Catalunya, d'en Fèlix Millet i de la Fundació Palau de la Música. Si parlem de malversació, també volem parlar d'un cas molt concret, i és que el proper dilluns, bé, a les 10 del matí, es celebrarà el judici de Garraf Promocions Municipals a l'Audiència Provincial de Barcelona. Un judici que ha estat possible gràcies a les companyes de la CUP del Garraf, després de més de 7 anys batallant contra un sistema que es guarda bé de protegir els poders establerts. És un cas evident de finançament de partits del Partit Socialista. I, per cert, una de les gerents implicades era exregidora del PSC del poble veí, que és Sitges. Per altra banda, si parlem de tràfic d'influències, a tots ens ve al cap l'expresident balear del PP, Jaume Matas, o el cas de les ITVs, pel qual ha estat condemnat Oriol Pujol, del que vostè ha parlat. Si ho fem de malversació de cabdals públics, igual podem parlar de la socialista Montserrat Capdevila que dels expresidents de Ferrocarrils de la Generalitat, Antonio Herce i Enric Roig. I si parlem d'apropiació de cabdals públics, igual podem parlar de Rafael Blanco, del Partit Popular, que de Francisco García Prieto, expresident de la Federació d'Entitats Andaluses de Catalunya. I, per tant, aquests casos i molts d'altres invaliden la tesi de que és una poma podrida dins d'un cistell i que estem parlant de casos aïllats. I, per tant, en tot cas, ens trobem davant de casos sistèmics. I sí, vostè ha dit a la seva intervenció exactament que en Catalunya quien ha tocado poder se ha llevado dinero a sus bolsillos. La veritat és que sí, que molta de la gent que ha tocat poder s'han portat diners a les seves butxaques. A Catalunya i arreu de l'estat espanyol, perquè a l'estat espanyol la corrupció és filla del disseny institucional pactat entre les elites franquistes i les forces democràtiques que, basant-se en la lògica capitalista de l'acumulació, han utilitzat el poder per omplir les seves butxaques i les de les seves amistats. Aquest esquema va revelar-se amb la mort de Franco, moment en què la cultura del lucre i d'accés a la riquesa va començar a impregnar tota l'activitat política, social i econòmica, servint-se de les estructures d'un règim dictatorial que ja era estructuralment corrupte. I va contribuir al neoliberalisme econòmic que vostès també defensen des de la seva formació, impulsat per Ronald Reagan i Margaret Thatcher als anys 80, els quals van forjar la idea que l'afany pel diner d'uns pocs és perdonable si suposa una palanca de progrés material per a molts. Això va traduir-se en un model de desenvolupament basat en l'especulació i la mercantilització de béns. Béns tan essencials i bàsics com ho són el sol, l'aigua o l'energia. Pilars de l'estat social que a través de la seva privatització o transferència de la gestió a mans privades han servit a les elites polítiques i financeres extractives per enriquir-se. La veritat és que la majoria de casos de corrupció s'han donat en l'àmbit dels negocis i molt en particular en l'especulació del sòl i el sector de la construcció, perpetrats a cavall de la bombolla financera i l'orgia especulativa, el resultat de la qual ha derivat en la progressiva degradació de les condicions de vida i treball de la majoria social. També s'han produït en les concessions irregulars de serveis i obra pública, el blanqueig de diners i la malversació de fons públics pel benefici propi, de tercers o en molts casos, inclús del grup polític propi que es volia afavorir.
Ja ho ha explicat abans el portaveu del PSC, ho explicava molt bé Emilio Sánchez Ullet, fiscal contra la corrupció a Barcelona, a la FEMCOR. Els continuats casos de corrupció, per tant, ens expliquen que la cobdícia, l'explotació i l'endogàmia de classe no tenen res a veure amb el procés d'alliberament social i nacional que nosaltres defensem. De fet, allà on són presents les candidatures d'Unitat Popular, hem posat llums i taquígrafs a les pràctiques corruptes i hem aixecat catifes. Saben perfectament que la CUP és acusació popular en el cas del 3% i considerem interessant ser acusació popular per poder analitzar el desenvolupament del judici, perquè permet analitzar comportaments i sistematitzar situacions en els casos de corrupció. Les companyes del Camp de Tarragona han dut als tribunals el cas Innova, del que ha parlat vostè, el cas Camp Muralles de Tarragona i el cas Cooperativa de Cambrils. Les companyes de la CUP de Girona han denunciat l'empresa Gisa i el Consorci de la Costa Brava. Les companyes de la CUP del Vallès Occidental han denunciat a Esmatza, l'empresa de residus. També ho han fet amb el cas Teico, el cas Palau, i han portat tant als jutjats com a la Fiscalia Anticorrupció l'escàndol del Consorci de Residus del Vallès Occidental. Les companyes de la CUP del Pirineu han denunciat empreses com Endesa o Naturgy per les irregularitats de les concessions hidroelèctriques del Pirineu davant l'Oficina Antifrau i el Síndic de Greuges. Les companyes de Barcelona, de la CUP de Barcelona, conjuntament amb la CGT, el sindicalisme combatiu, van dur davant dels tribunals l'operació Estela. I, de fet, el cas d'Enric Arcalvo, que ha comentat vostè, el vam destapar conjuntament la CGT i la candidatura d'Unitat Popular, que defensem un procés d'alliberament social i nacional que sigui una transformació social d'aquestes estructures hereves del franquisme i que són estructuralment corruptes ja d'inici i d'aquest neoliberalisme i capitalisme voraç que és l'essència, l'estructura que provoca la corrupció. I, per tant, els animem, doncs, a denunciar tots i cadascun dels casos de corrupció i també a fer que les 300 mesures que s'han aprovat en aquest Parlament siguin una